diari que ha de defensar la gent que fa coses, els emprenedors, i en contra de la gent que ni fa ni deixa fer, que són els emprenyadors, diguem, que també existeixen, i que per mi el diari ha de ser clarament un diari que aposta per la gent que fa possible que el país avanci. Però crec que sí que és bàsic, els nous mitjans hem de dialogar amb la gent, els hem d'escoltar sempre, hem de tenir en compte el que ens diuen sempre, i després els mitjans hem de tenir personalitat per decidir nosaltres. Un dels problemes que tenim en els mitjans, per mi, nosaltres tenim sensibilitat i no sempre és fàcil de resoldre, és quan es fan servir en el llenguatge col·loquial noms propis de malalties, com si tu pots dir que aquest és autista o que aquest és esquizofrènic o aquest no sé què. Això tenim una mena de debat en el qual, com a nosaltres des del llibre d'estil i això, intentem fugir al màxim d'això. Jo crec que és molt important en molts temes de tercer sector, en molts temes de fundacions, d'entitats, en molts temes d'ONGs, del que vulgui. Sempre els dic que moltes vegades la relació amb els mitjans es generen hostilitats innecessàries perquè des de la superioritat moral real que tenen les entitats que intenten transformar el món, moltes vegades la seva conducta és una mica de superioritat moral en les formes respecte als mitjans. Per mi la clau és que hi hagi el màxim de ponts entre la gent que fa coses, la gent que intenta, i els mitjans. I aquests ponts els han de construir tothom. Que moltes entitats socials se'ls veu més preocupades per sortir elles que per sortir el seu col·lectiu. No em vull creure que la integració de l'inserció laboral de discapacitats i molts altres temes com aquests fossin un luxe de nou ric. Això és el més semblant a la felicitat que hi ha a la vida. Per mi no està en el que et passa, sinó en com hi reacciones, i no està tant en arribar molt lluny, sinó en la sensació de progrés. Crec que és el millor que poden fer els mitjans, denunciar tot el que es fa malament i ensenyar casos en què se supera. És saber explicar la diferència i que entenguin la igualtat a partir de la diferència. Jo crec que és una cosa que és fantàstica, que som la generació que més ens ho hem trobat, això. Som la generació en què més, naturalment, podem parlar de la diferència i de tenir els mateixos drets, i un d'ells és el dret a ser diferents dels altres. Ho conec tots els casos, conec defensors de les escoles especials i conec defensors del que no. Si la decisió no és unilateral, està ben presa entre pares i mestres, de trobar el llistó, doncs jo estic segur que hi ha d'haver les dues opcions, estic segur que hi ha d'haver els dos models. Vaig entendre la dificultat d'integrar gent amb discapacitat intel·lectual que per l'aspecte no ho sembla, diguem que és una cosa molt injusta, però que és tal com està fet el món. El meu mite actual, com el de tots els catalans, és Guardiola. Per tant, el primer botellat el faríem a Guardiola. Jo el podríem fer en el Palau Macaya, al nostre ritme.